Benvinguts a la segona temporada de A molt de gust, produït per la CAO i CEF. La CAO ha passat sempre de pares a fills, d'alumnes a mentors i de predins a nets, i sempre ha estat una experiència molt guapa aquesta comunicació intergeneracional. I avui, per replicar aquesta deliciosa experiència, he vengut amb el meu professor Jesús Revetlles, professor de Filologia Catalana, que vaig tenir a la UIP. Jo soc en Vicenç Calafell, cantant de fades i estilista, i filòleg català. I res, avui xerrarem una mica, menys que surt. Moltes gràcies, Vicenç, per pensar en mi i per convidar-me. Segur que en sortirà una conversa ben interessant, segur que seguríssim. Sí. Bé, tu ets el meu professor, o, bueno, ho has estat. Ho he estat. Bueno, qui ets? A què te dediques? Què has estudiat? Què t'agrada fer? Bé, treballo a la UIB, soc professor de Teoria de la Literatura al Departament de Filologia Catalana i Lingüística General i em dedico doncs, a això, a investigar a la universitat, però també a fer docència, que és un guster, la veritat, i formem futurs filòlegs, però també formem futurs professors. I m'agrada molt llegir, m'agrada molt estar amb els meus, amb la família, i m'agrada molt viure a Mallorca. Perquè, clar, tu ets mallorquina de cor, però eres barcelonina de naixement. Sí, jo soc nascut al Prat de Llobregat i fa gairebé una vintena d'anys que visc a Mallorca i bé, la veritat és que és un guster, no? Bé, tu estàs especialitzat en literatura i, òbviament, la literatura és una eina molt bona per difondre la cultura catalana. També és un molt bon recurs per inspirar cançons i músiques. I això, si Fades fos un llibre, quin seria i per què? És una molt bona pregunta. Si fos. Tal vegada, algun dels llibres d'en Sebastià Portell, jo crec que transiten una iconografia Fades, no? Però en Sebastià també té un llibre que fa esment amb Terenci Moix. Jo crec que hi ha un llibre en Terenci Moix que es diu Món mascle, dels anys 70, on apareix un cantant, on hi ha una estètica kitsch, Vale. I jo crec que aquí Fades podria trobar-se, podria ser un lloc on Fades hi podria viure. Igualment crec que el llibre de Fades també s'ha de fer, és a dir, jo crec que hi ha... Autobiografia... Això ho dius tu, però jo crec que el llibre Fades és un llibre per fer, que ha de venir, perquè tres veus diferents, la idea aquesta també de... Tres filòlegs, la idea aquesta també de no ser mai un grup de culte, sinó ser directament mainstream, també trobo que és molt generacional, no? I també potser fa 20 anys això no hagués pogut succeir d'aquesta manera, no? Llavors jo crec que aquí també hi ha un... Sí, crec que també està molt de moda literària els llibres fets com a per multitud de veus i multitud de veritats i creativitats, perquè d'això no... Jo he de dir que jo crec, bueno, si Fades fes un llibre, crec que jo faria teatre. No, jo faria conte, en Ferran faria poesia segur, i en Àngel faria teatre. I també seria aquesta mescla de seria divertit. I seria també aquesta mescla de gèneres, no? Sí. D'un llibre obert, no vol dir que al final no estigués tan... però que es pogués entrar de moltes maneres diferents, no? Un llibre transgènere. Totalment, no es podria dir millor. Bé, ja ho he esmenat una mica, però tu creus que la música pot ser una bona eina per difondre la cultura catalana a les noves generacions? Sí. Bueno, noves o... totes. O totes, no? Clar, noves en principi, però també totes, no? Els que ja tenim una edat que vam gaudir del rock català i del que va suposar, que va tenir les seves... Sí, va ser com aquell moment, no? Molt concret. Bé, tots els moments són concrets, però sí que és cert que la música té aquest element, no? Massiu, no? Sí. Que té París també, i que també té la idea aquesta de la indústria, no? Que també es mou molta gent, i també, bé, pot ser, evidentment és una eina, i és una eina que s'ha d'emprar. Sí, òbviament la música penetra més, perquè és, sí, com a més de masses, per dir d'alguna manera. Sí. És més quotidià, tampoc pots esforçar tant com llegir un llibre. I també la música crec que té aquest component de viral o de fan, de fenomeno fan, que sí que sent que també fa que hi hagi més afiliats a la catalanitat. I també té un aspecte que una paraula que moltes vegades s'utilitza en termes pejoratius, jo crec que no, que és superficial. També té un element superficial que fa que pugui ser també més atractiu. Sí, on el llenguatge també no és l'únic, és
Per exemple, i jo, per exemple, molt bon exemple que poses que Fada, la segona ciutat més escoltada, és Madrid. I jo dic que hi ha molt de català a Madrid, També. o bé, és possible que potser el llenguatge, la llengua pugui penetrar a altres llocs on la catalanitat no és hegemònica. I per tant, pues, trobo que està molt bé. I tant, no ho sabia això de Madrid, ben interessant. Sí. I un pit va ser Paraguai, que vaig pensar, gira, internacional. Bé, postgènere i també postnacional, també té aquesta idea, no?, de que pot... Fantàstic. Sí. I ja darrera pregunta, bé, òbviament tu també ets professor i t'ajuntes molt amb generacions més joves, pues, que creus que és molt enriquidor d'ajuntar-te en generacions? Amb altres generacions, amb més joves, potser més adultes també? També. A mi em sembla que és una qüestió d'intel·ligència, no? I de... No només per feina, de saber què pensen, com pensen les altres generacions més joves, però també de no estar sempre al lloc que se suposa que hi has d'estar, no? I crec que també ens dona referents, et fa palpitar, és a dir, només li veig que avantatges, el fet de no caure en aquestes etiquetes generacionals, és a dir, trencar una mica o ser una mica porós a l'idea de generació, que a vegades és massa historicista, estantista per la seva pròpia definició, no? Però també generacions en quant a gènere, no? Generacions en quant a alta i baixa cultura, generacions en quant a treballar amb altres referents. Jo li veig... Crec que de la mateixa manera que una persona intel·ligent sempre està envoltada de gent més intel·ligent que ella, crec que una persona intel·ligent també ha de poder trencar aquestes visions tan tancades de la generació. Sí. Tot és un avantatge, realment. Sí. Crec que de fet has de ser com a intel·ligent per obrir-te cap a la joventut i saber veure com a la intel·ligència de generacions més joves. Perquè sí que hi ha gent molt bona i molt intel·ligent, però que, òbviament, ve aquest tancar-se i de menysprear tot. Sí, tot i també és una qüestió d'humilitat, de pensar que allò que tu tens marcat i que sempre funciona, potser ara no funciona tan bé, o hi ha coses que es poden millorar, i tenir aquesta humilitat de dir, vaig a mirar això, o no vaig a tenir aquest prejudici, a la llarga per mi és bàsic, no? És molt profitós. Sí, i també he de dir que també com un exercici d'humilitat de part meva també és veure generacions molt més grans que potser han tingut ja l'estereotip de retrògrades o de tradicional folclòric i saber trobar ja també és coneixement. Sí, i trenca allò d'antics versus moderns. Allò antic... Sí, totalment. De la mateixa manera que jo soc zero nostàlgic, també penso que tampoc es pot dir allò antic perquè és antic, no funcionava, i una cosa que ara sembla que funciona, ja veurem també d'aquí 5 anys, d'aquí 10 anys, no? També les coses amb el temps es col·loquen, no? O es recol·loquen, sí, no? Sí, totalment. Bé, Vicenç, per què has tirat que t'acompanyi aquí avui? Primer de tot perquè m'han demanat un referent i jo tinc molt bon record de tenir-te com a professor a la universitat. Gràcies. Primer de tot perquè eres un professor que jo sentia que si tenia un problema et podria acollir a tu. O sigui, un professor que se preocupa realment per els alumnes, que ha sabut veure més en fora de les notes, que realment tu veies més personalitats. També sentia que veies el punk, el rebel, aquesta rebel·lió, que sempre l'has apreciada, i per això sentia que eres un referent com a acadèmic, no? També quan te veia per els passillos eres molt simpàtic. I també, òbviament, t'he duit perquè crec que moltíssima part de qui sóc jo ara s'ha construït a partir de filologia catalana, pues que millor que dur un altre filòleg català aquí. Fantàstic, moltes gràcies. I també està bé aquests referents que a vegades no... Diu fades, no? 3 filòlogues, no? És a dir... Sí, és això, fades. Jo crec que molta gent se pensa que els referents seran molt musicals a vegades. I realment fades, el primer que va sortir és un projecte lingüístic. I els nostres referents he de dir que són quasi més literaris que musicals. Òbviament tot barrejat, però... Jo vaig passar molt gust fent-vos, clar, si me'n recordo quan treballava en Guimarà o algunes entrevistes que he vist que citen a Susan Sontag, no? És a dir, que per mi també és una satisfacció, no? Que aquests... Això, el treball transgènere, no? Que això treballi amb les dues direccions, exacte, no? totalment. Que aquesta transferència i també sigui reconeguda, també és molt profitós. Sí, sí. Sí, jo sent molt de pis que la música és una plataforma, és un canal per explorar moltíssimes altres
arts, o disciplines, no? En aquest cas la lingüística, però falles també explorar l'estètica, la coreografia, no? A l'activisme polític i en la música la superficialitat que ho embolcalla. I també la part aquesta art que teniu i moltes vegades també els productes audiovisuals, no? Els videoclips, és a dir, que està cuidat i hi ha una intenció, no? I sí, això també està molt bé i també s'ha de posar en valor, no? I una mica en relació amb el que deies, com creus que els teus estudis de filologia o els que estàs fent al màster, no, ara, han influït en la teva manera de composar, de pensar les cançons, de dur-les... Sí, bé, o sigui, és el que també sempre deim, i és que és això. Sí, Fades és un producte 50% lingüístic, de consciència catalana, i un 50% de gènere i activisme queer. I clar, primer de tot, òbviament, la filologia catalana m'ha donat primer domini del llenguatge, no? En el final jo sent que totes les músiques són petits poemes, que si estàs una mica format en lírica i poesia és molt fàcil trobar totes les rimes. I també he de dir que m'ha donat molt de referents, en el sentit de les nostres cançons utilitzant en Ramon Llull, en Àngel Guimerà, no? Són com aquesta intertextualitat d'agafar referents literaris i dur-los en el teu projecte. Filologia catalana m'ha donat molta consciència lingüística, he de dir, moltíssima. Bueno, també, òbviament, Fades ha sortit per això. I ara els estudis de màster que estic fent, que són de gènere, me fan veure que moltíssimes coses que estava fent en el meu projecte com a per inèrcia realment tenen una teoria darrere que ho explica perfectament. I també he après a saber explicar altres projectes, com seria potser posthumanisme, per exemple, el nostre darrer disc, que és com a Metàl·lics, veu una mica del manifest Cyborg, de Haraway, si ho arribes a cercar una mica, a veure que Nostalgia Airlines està basat en un discurs antiturístic i veu de certs discursos acadèmics que ja estan formats. I he de dir que estic molt agraït d'això de formar-me acadèmicament per poder aplicar tota aquesta acadèmia a un projecte més artístic, no? És que jo sempre sé que va tot a la mà, realment. Tu què creus que pot dir gent de la meva generació sobre la teva que creus que és fals o que té un prejudici? Bé, jo sempre penso que les generacions més adultes que jo pensen que no tenim compromís polític, que som uns ignorants, com aquest fenomen de també com a petits lobotomitzats que només veuen xarxes socials. Pantallisme. Sí, total. I he de dir que crec que és fals. Malauradament crec que hi ha moltíssims de joves sense cap tipus de compromís, però he de dir que crec que hi ha moltíssims de joves que són els que mouran totes aquestes estructures socials. Crec que realment ara els moviments polítics sorgeixen molt des de la joventut. Pot ser de dretes i per els dos eixos, però política crec que és molt forta de dins dels joves. I també crec que sempre se mos ha pintat de la generació de cristal, i crec que realment no és que siguin de cristal, sinó crec que són persones que han sabut explorar més la seva emocionalitat, que no estan tan assustats de obrir-se un canal i mostrar les emocions, o de... Sent que són més en plan intel·ligents emocionalment, crec. També heu sobreviscut una pandèmia, que trobo que és una època molt dura, no? Bueno, al Manco no hem viscut una crisi, de moment. Bé. Sí. Bé, estem arribant al final de l'entrevista i res, la Cau mos ha fet un petit joc que jo te diré dues opcions i tu has de dir quina prefereixes. Fantàstic, això. Val, començam. De matí o hora baixa? Hora baixa. Jo soc de matí. Mira. Perquè som més productius, simplement. És de matí. La Cau mig ple o la Cau mig buit? Mig ple. Jo també, perquè sóc molt optimista. Jo també. Mira, coincidim. Platja o muntanya? Platja. Muntanya. Perquè soc de la Serra de Tramuntana, crec. Quina que bé. Jo perquè la família tira i la família és més de la platja. Cuinar o demanar menjar a domicili? Cuinar, tot i que a vegades crec que... Cuinar també.
Però he de dir que anar a un restaurant, si hagués de triar. Molt bé. Però bé, no està aquí. Val, la cau tot sol o en quelites? Tot sol. Jo en quelites. Crec que perquè som molt mallorquins. Festa multitudinària o sopar en petit comitè? Jo sóc en petit comitè. Jo també. Ah, mira, veus? Jo pensava Tampoc, que... no crec que pogués fer una festa multitudinària, també t'he de dir bé. que no tinc tant d'amics. I s'ha de poder organitzar... Bé, Déu-n'hi-do, Clar, he de dir que soc molt bon anfitrió. Ah, Ja vendràs. molt bé. En el Raval. Veure una pel·lícula o llegir un llibre? A les dues, però segurament llegir un llibre i veure una pel·lícula, Llegir el llibre per exemple. i veure la pel·lícula després. I després comentar-ho. No? Jo veure una pel·lícula, pot ser. I darrerament els clubs de lectura també funcionen molt bé i passa un gustet de... Sí, i he de dir que està bé que t'obliguin. Sí, que hi hagi com un calendari, no? Sí, i he de dir que sempre entres molt més un llibre quan després s'ha comentat. Perquè, bé, lo típic, però... Sí, però això és molt interessant perquè una cosa que sembla que et desordenarà algunes interpretacions, Totalment. amb molta diferència sempre trobes... No? I fa ganes tornar-lo a llegir, totalment. Val, cantar o ballar? Jo ballar. He de dir que ballar, perquè no sé afinar ni una nota, sorpresa. S'acaba la meva carrera musical. Autotune, no? Sí, i de vegades no encert ni la nota amb autotune, imagina't. Però bé. Cants o moixos? Jo no vaig tenir ni cants ni moixos. No sap greu. Jo moixos. Ai, no. I la cau fred o calent? Fred. Fred, sí, i tant. Jo calent. No. Vale. Fins aquí el joc. Molt bé, fantàstic. Bé, Jesús, ara ja arribem al final, però abans d'anar-nos, la CAO ens ha donat un petit regal amb productes de la CAO, que no podré passar per el control de l'aeroport, però he de dir que a ma mare li encantarà. I hi ha merchantatge exclusiu fet per Aguilar e Hijos. El tens a darrere... Aquí? Ah, web. Ja veiem què troba. Què és això? Xapa. I tenim un lacao ben bo. M'agrada la bossa. Ai. Bueno, boníssim. Fantàstic. Bé, hem arribat al final d'aquesta entrevista. Primer de tot, moltes gràcies, Jesús, per haver Ha estat un vengut. plaer. Jo també. Bé, gràcies a la CAO, gràcies a tot l'equip tècnic que tenim aquí darrere i gràcies a Netfef també per convidar-nos aquí. I res, podeu veure aquest capítol a YouTube, a Spotify i a totes les xarxes de la CAO i res, fins un altre.